Flora Sanders va néixer el 22 de gener de 1876 a Nether Poppleton, Yorkshire. Era la filla menor d'una família irlandesa. El seu pare era Samuel Dixon Sanders i la seva mare era Sophia Julia. Quan tenia 9 anys, la seva família es va traslladar a Marlesford, Suffolk, i més tard a Thornton Heath, prop de Croydon, Surrey. De petita, va ser educada per institutrius. Li agradava molt muntar a cavall i disparar. En el seu temps lliure, Sanders es va formar en la infermeria de primers auxilis Yeomanry, fundada el 1907 com una organització paramilitar muntada per dones, aprenent primers auxilis, cavalleries, senyalització i trepant. Va deixar el Fanny el 1910, unint-se a un altre renegat, Mabel St. Clair Stobart, en la formació del Women's Sick and Wounded Convoy Corps. Va servir a Sèrbia i Bulgària el 1912 durant la Primera Guerra dels Balcans. A l'esclat de la Primera Guerra Mundial, el 1914, es va oferir voluntàriament per convertir-se en infermera, però va ser rebutjada a causa d'una manca de qualificacions. No obstant, Sanders es va unir a una unitat d'ambulància de St. John, formada i dirigida per la infermera nord-americana Mabel Growich, i el 12 d'agost de 1914 va abandonar Anglaterra camí de Sèrbia amb un grup de 36 dones per ajudar a les crisis humanitàries d'allà. Arribaren a la ciutat de Kragujevac, que era la base de les forces sèrbis que lluitaven contra l'ofensiva austro-hongaresa. El 1915, Sanders va lluitar persistentment per arribar al front i finalment es va unir a l'ambulància del segon regiment al pas de Babuna. Durant el Gran Retir a través d'Albània, tots els membres de l'ambulància van fugir abans de ser assassinats. Sanders va quedar separada de la seva unitat i per la seva pròpia seguretat es va inscriure com a soldat en un regiment serbi. Era dels pocs exèrcits a l'època que ja permetia l'ingrés de dones. El 1916, durant l'avanç serbi a Bitola, Sanders va ser greument ferida per una granada en combat cos a cos. També aquest any va publicar la seva autobiografia, una sergent anglesa a l'exèrcit serbi, basada en les seves cartes i diaris. Va utilitzar aquesta publicació per ajudar a recaptar fons per a l'exèrcit serbi. Amb Evelina Hartfield va fundar l'ON per promoure comoditats per a presoners i soldats serbis. Incapaç de continuar lluitant a causa de les seves lesions, va passar la resta de la guerra a un hospital. Al final de la guerra es va convertir en la primera dona oficial encarregada de l'exèrcit serbi i finalment va ser desmobilitzada a l'octubre de 1922. Què va aconseguir Flora Sanders durant l'època de la Primera Guerra Mundial? Doncs Sanders va aconseguir rompre barreres de gènere, ja que desafiar els rols de gènere tradicionals en unir-se a l'exèrcit i participar activament en combat, la qual cosa va inspirar a altres dones a seguir els seus passos i desafiar les normes socials establertes. A més, demostrar habilitats i valentia a través de la seva participació en combats. Ella va demostrar les seves habilitats militars i la seva valentia, guanyant-se el respecte dels seus companys soldats i líders militars. Per altra banda, crear consciència sobre el conflicte. La seva història va atreure l'atenció internacional i va ajudar a augmentar la consciència sobre la participació de Sèrbia en la Primera Guerra Mundial i les dificultats que enfrontaven els soldats en el front. Finalment, aconseguí el llegat d'inspiració, ja que el seu llegat continua inspirant a dones i homes a tot el món, destacant la capacitat de les dones per a exercir rols tradicionalment masculins i desafiar les expectatives socials. Encara que la seva influència directa en el curs de la guerra pot no haver estat significativa a nivell estratègic, el seu paper com a dona soldat i la seva valentia personal la converteixen en una figura destacada de la Primera Guerra Mundial i un exemple de determinació i coratge en temps de conflicte.